Fira Amposta, la fira multisectorial de la comarca del Montsià, obrirà del 4 al 8 de desembre la seva 48a edició amb una superfície de 32.000 metres quadrats, 2.000 més que l'any anterior, ja que s'ha volgut ampliar l'espai dedicat a l'automoció davant els temps difícils que viu el sector. De fet, el nou gerent de Fira Amposta, Pasqual Almudebe, ha destacat que tot i la situació econòmica de recessió, s'ha aconseguit cobrir tot l'espai d'exposició amb 250 estants i que durant la mostra reconeixerà i recolzarà la tasca que du a terme la petita i mitjana empresa com a motor econòmic del territori. De fet, Almudebe ha destacat que en aquests moments de crisi econòmica s'ha de donar un missatge d'optimisme i no deixar-nos perdre missatges polítics, i alhora ha apostat per la formació de l'empresari. Així, durant els dies de la fira es faran xerrades i conferències per als empresaris del territori. A més, la inauguració de la mostra anirà a càrrec del president de la patronal PIMEC, Josep González. En la casta que hi ha en aquests moments s'ha de donar un missatge d'optimisme, s'ha de donar un missatge als empresaris i als comerciants de que s'ha de continuar treballant malgrat les adversitats que hi ha en aquests moments, i que millor que un president d'una patronal és el que toca fer ara. Hem de donar missatges d'optimisme i no deixar-nos perdre en missatges polítics o missatges dispersos. Hem d'anar al problema, el problema de la moll de l'os està en l'economia, i per tant PIMEC ha de fer este paper, i conjuntament nosaltres li posem la mar de fira perquè el faigui i ells gustosament hi treballaran al respecte. Hem de fer aquesta aposta no tant d'investigació i desenvolupament, perquè no és el cas, però sí de formació a l'empresari, perquè és l'única forma de sortir el món de la crisi. És a dir, formació i amb valentia i sapiguent quin paraigües hem de posar en la casta caent. I els empresaris han de tenir una miqueta una guia, i PIMEC farà una mica aquesta funció. En la mateixa línia s'ha pronunciat l'alcalde d'Amposta, Manel Ferrer, que ha destacat l'esforç fet pel president de la fira d'Amposta, Josep Manel Ferrer, i pel nou gerent de la fira per aconseguir cobrir tot l'espai d'exposició. Aquest any ens trobem davant d'una situació de crisi econòmica, una crisi ja acceptada per tothom, i en la que les previsions ara sí pareix que es portaran no només a una desacceleració, sinó ja a una autèntica recessió econòmica, i en canvi, per tant, jo ho reitero una vegada més, per part del president de la comissió de Fires i del nou gerent de Fires, s'ha fet un esforç complementari, i també a hores d'ara, encara falta pràcticament un mes perquè s'inaugura la fira, tenim totalment cobert el que fa referència tant al pavelló de Firal com el recinte exterior. Al 100% de l'espai que havien posat a disposició dels expositors està, a hores d'ara, està totalment cobert, el que demostra també que s'ha fet una bona tasca, i a la vegada també que la fira de mostres d'Amposta continua sent un aparador perfecte de quin és el comerç, i de, no només d'Amposta, sinó del territori de les Terres de l'Ebre i altres zones del nord de Castelló. L'organització de la fira espera arribar als 55.000 visitants en aquesta edició, que continuarà potenciant els sectors agrícola i ramader, tot i que també hi tindrà una presència destacada a la indústria i els serveis. Així mateix han programat tot un seguit d'activitats paral·leles, com ara el 38è concurs nacional de paelles, la commemoració del Dia de la Comarca, enguany dedicat a la galera, conferències de passa i mans unides, la desfilada Fira i Moda, l'entrega del 10è Premi Literari de Teatre La Carroba, o la presentació del conte infantil La meravellosa història d'Estrella de Navidad, escrit pel pare Joni i Carme Reverter. Durant la presentació de la Fira d'Amposta, l'alcalde també ha donat a conèixer que ja s'ha triat el projecte guanyador del concurs d'idees per al nou pavelló firal, al qual es van presentar 63 projectes. Ferrer, però, ha remarcat que està previst dividir el projecte en dues fases. En una primera fase es construirà l'escola d'art i disseny i una gran sala polivalent, unes instal·lacions que suposarien una inversió de 2,5 milions d'euros i que podrien estar acabades al 2011 si s'aconsegueix una subvenció del fons FEDER. En el plec de condicions del concurs ja es marcava allí que una primera fase consistiria en la construcció d'un auditori, saló d'actes, sala de conferències, que donaria resposta a l'activitat firal, i a sobre, perquè això estaria en una planta baixa, i a sobre que es pogués construir aquesta nova escola d'art i disseny. Però és que estem parlant d'una sala polivalent, un saló d'actes, que se'n va al voltant dels 1.000 metres quadrats. Per tant, estem parlant d'un espai que penso que donaria resposta per a poder-se fer aquestes conferències, xerrades, o inclús en un moment determinat poder-se fer congressos, que en el seu moment se va dir que seria el nou pavelló de fires i congressos, però diferenciant el que és l'activitat firal de l'activitat de congressos
o de jornades o de simpòsiums. El nou pavelló, que tindria uns 4.500 metres quadrats, es construiria en una segona fase ja dintre del proper mandat. Ferrer també ha mostrat el seu malestar perquè des de l'administració central encara no se li hagi notificat una data oficial d'acabament de les obres de remodelació del pont penjant. De fet, l'alcalde ha advertit que si no rep una resposta en breu es prendran mesures.